hora havíem quedat? A les 9. No oblideu els sacs ni la roba d'abric, per si fa fred. I qui porta el menjar? D'això me n'encarrego jo. Avui sortim! Avui sortim! És l'hora de dinar. Es treballa amb les mans. Xof, xof, xof. S'aixafa amb els peus. Potoxof, potoxof, potoxof. No, després es tapa amb un drap i es deixa fermentar unes 3 hores. No, després es tapa amb un xubasquero i es deixa podrir unes 3 setmanes. Buf, tapeu-vos el nas. Mentrestant, s'escaliven uns pebrots vermells i unes albergínies. S'escalden uns ous vermells i unes albarquines. Al bosc encantat, que no sents el soroll. Tanca la porta i fes bon foc. Tanca la porta i fes bon foc. Tramuntana per esmorzar, aigua per sopar. Tramuntana per esmorzar, aigua per sopar. Capritxós és el garbí. Estones bufa fort, estones suau i dòcil. Xau!